Teo Pardo, tècnic en educació sexual i afectiva i activista trans, havia de venir a fer un taller amb els joves del Franja Gòtic del Pati Llimona. En el taller pretenia, mitjançant la fabricació de xapes amb lemes i reflexions antidiscriminació, incidir en la sensibilització sobre diversitat sexual i de gènere per tal de donar referents LGTBI més positius. I ampliar l'imaginari sobre els models familiars i sobre la multiplicitat de maneres d'expressar i viure el gènere. L'activitat s'ha hagut de posposar a causa de l'emergència sanitària del Covid-19. Però tanmateix en Teo ha volgut adreçar-se als joves per fer-los 4 cèntims del que volia parlar i convidar-los així a venir quan finalment l'activitat es desenvolupi a normalitat. Hola a tothom, com esteu? Em presento. Jo em dic Teo i havia de venir a fer un tall amb vosaltres sobre un taller de xapes sobre temàtica de diversitat sexual i de gènere, LGTBI, una mica com li vulgueu dir. Llavors el taller ara no el podem fer perquè, bueno, estem aquí totes confinades, però em venia de gust explicar-vos una mica doncs, de què va el taller o què és el que anàvem a fer i què és el que farem, perquè en principi el taller es posposa i en algun moment de la vida ens podrem trobar i fer-lo. Així, perquè entengueu una mica pues, quina era la idea, us explicaré així algunes coses més sobre mi. I és que jo sóc un noi trans, que imagino que la majoria de vosaltres sabreu què vol dir, però per si hi ha algú que no, així explicat curtament, que sóc un noi trans vol dir que quan jo vaig néixer era una noia, bueno, una nena, o quan el metge em va treure de la panxa de la meva mare, literalment del cony de la meva mare, va mirar, va veure una vulva i va dir, és una nena. Llavors jo he viscut molts anys de la meva vida sent una nena, una noia, molt feliçment. Vull dir que a mi m'agradava molt ser una nena quan era petita. I en algun moment vaig pensar que potser preferiria viure com un noi. I llavors vaig decidir transitar. I llavors ara visc com un noi, sóc un noi trans. Això vol dir que sóc un noi que no tinc penis, que no em vull tampoc, vull dir que a mi m'agrada molt el meu cos així com és. És veritat que a vegades em genera algunes inseguretats, no? No sé, a vegades quan vaig a la platja o als vestuaris de la piscina, no? A vegades sento que hi ha gent que em mira, que se'n riu de mi. Són situacions que no em fan sentir gens bé. I alhora jo sé que el meu cos no és el problema, a mi el meu cos m'encanta, així com és. No m'agrada que la gent se'n rigui, no? I no sé si us ha passat alguna vegada que algú se'n rigui de vosaltres, dels vostres cossos, per com són, o pel seu color de pell, o... Bueno, és una situació que no és gens agradable. I alhora, doncs, ja ho sabem, no? Que els nostres cossos no són el problema, però a vegades... Bueno, a vegades, quan algú et fa sentir insegur, insegura, i no és tan fàcil fer així l'exercici de... No, mi cuerpo me encanta, no? Però bueno, allà anem. Total, una mica aquesta és la meva... una part de la meva història de vida. Per una altra banda, per mi, ser un noi trans també vol dir haver conegut a molta gent que té una experiència semblant a la meva, persones LGTB, que diem LGTBI, gais, lesbianes, bisexuals, intersexuals, persones que tenen experiències, doncs això, no? De la seva vivència del cos o de la sexualitat, doncs semblants, no? Pues que també s'han trobat en aquestes situacions de sentir que el seu cos estava malament o de sentir que el seu desig estava malament, no? I amb totes aquestes persones que ens hem trobat a la vida, són persones que per mi fan molta xarxa, que són les meves supercol·legues i els meus supercol·legues, que fan la meva vida més bonica, que són la meva xarxa de suport, que són la meva familieta, una mica... I això no m'hauria passat si no fos un noi trans, no? Jo sempre dic que estic molt content de ser un noi trans perquè també m'ha donat moltes alegries a la vida, no? I que jo, de fet, no voldria per res del món ser un noi cis, que són els nois que no són trans. Jo estic molt content de ser un noi trans.
això, perquè també m'ha portat a pensar coses que si no no hauria pensat, a tenir molt de respecte per la gent i estimar d'aquesta manera que estimo. Bueno, en fi, total, quin rotllo. Us estic fotent. Total, que al taller de xapes, una mica la idea era anar fent xapes. Hi ha algunes que són xapes sobre diversitat familiar, així que surten doncs, diferents famílies d'animals, una que té una mare o que és un osito polar i dos ositos petits, una altra que tenen dos pares, una altra que són un pare i una mare i animalets d'un tipus i animalets d'una altra, una altra que són dues mares, bueno, i així, no? Molta diversitat familiar. I llavors doncs, anem fent xapes, cadascú tria les que més li agraden, a vegades hi ha gent que diu, ala, doncs jo trio aquesta perquè aquesta família és com la meva, no? Al final, diversitat familiar en tenim molta, molta gent, més enllà de si som gais o lesbianes o trans, no? Vull dir que molta gent tenim doncs, pares separats, o la meitat de la família aquí, la meitat de la família al Marroc, o no? Com que al final sembla que als contes i a les pel·lis quasi sempre surten famílies que són un pare, una mare i fills i sempre és el mateix model i després entre nosaltres i els nostres amics i les nostres amigues hi ha una diversitat de models familiars impressionant, no? Doncs això, doncs per anar xerrant d'això i mentre anem xerrant jo us vaig explicant coses de la meva vida i qui vol va explicant també coses de la seva i així anem fent i algunes xapes doncs també amb lemes per la diversitat sexual i de gènere, estima com vulguis, coses així. Amb la bandera LGTBI doncs anem parlant també de, no sé, doncs surten temes de debat, a vegades surt aquest tema de per què tantes etiquetes, per exemple, no? Per què tantes etiquetes si al final tots som persones, que és veritat. Al final, a vegades les etiquetes ens limiten més del que ens alliberen, no? Del que ens ajuden, no? I alhora, doncs, per exemple, a mi sí que em serveixen a vegades, doncs, per exemple, per poder-vos explicar així la meva experiència de vida en poques paraules. Jo dic, hola, jo sóc un noi trans i qui sap el que vol dir, doncs més o menys s'imagina alguna cosa, no? O em serveixen, per exemple, per trobar iguals, no? Jo, quan estava una mica perdut i no sabia molt bé i em sentia doncs, que el que em passava a mi no li passava a ningú més i així, doncs podia buscar grups d'activisme trans, no? I allà em va sortir i d'allà de fet vaig conèixer molta gent que és molt important per mi, no? Vull dir que a vegades les etiquetes ens serveixen, però bueno, és veritat que a vegades també ens encasellen, no? Total, debats com aquests, no? Que van sortint o altres preguntes que apareixen, no? Pues com ho sap algú que li agrada algú del seu mateix sexe o no? O a partir de quin punt una persona es pot considerar, un noi es pot considerar gay, no? Si tinc un somni eròtic amb un altre noi, això em converteix en gay o en bisexual, no? O a partir de quin punt? O a vegades hi ha gent que ens explica, no? No, és que una noia, me'n recordo una vegada, és que jo em vaig enrotllar amb una tia un dia de festa i ja totes em diuen que sóc bisexual, però jo no sóc bisexual, només em vaig enrotllar amb una tia, no? Bueno, totes aquestes preguntes, no? Qui ho pot decidir, què és el que jo sóc o què és el que deixo de ser? Són els altres i les altres sóc jo, no? Totes aquestes preguntes són preguntes que anem xerrant així mentre anem fent xapes, que són unes xapes precioses a part. I aquesta és la proposta de taller. Espero que us vingui de gust i que quan el fem, vingueu, allà ens trobem.